Bé, una història d'amor és la història de la Teresa, una noia barcelonina mare soltera, que llegeix un anunci en un diari per anar a un poble, Torsal, i allí intentar reconduir la seva vida i amb l'esperança de trobar un futur millor pels seus fills. I el que s'hi troba, les amistats que hi troba, entre elles les del capellà del poble, Benet, doncs comporten tot un seguit de canvis, tant a la Teresa com al Benet, que els obliguen a actuar, han de prendre decisions. Primer en Benet perquè és un home que ha tingut poc marge d'actuació en la seva vida i ara es veu obligat a decidir què vol fer definitivament per si mateix en la seva vida. Bé, i el que hi passarà, doncs el lector ha de descobrir tots els secrets de la família, secrets molt amagats, en certa manera, i sentiments també molt amagats que són els que mouen els personatges, tant els principals com els secundaris.